Bona tarda. Com ja sabeu, avui s'inicien el seguit de conferències que formen part de les Jornades de la Salut i que es reprenen en guany, dedicades a un tema que crec que per desgràcia tots hem acabat fent mini-tesis, no? Que és el tema de les epidèmies, malauradament, no? Durant els darrers dos anys. Es reprenen després de l'aturada i la superada contenida de la Covid, amb la voluntat de continuïtat i resseguir el fil que es va iniciar l'any 2013, quan es van fer les primeres Jornades de Salut, que no han tingut continuïtat perquè hem tingut aquestes sotregades sobrevingudes i justament per temes sanitaris, aquestes primeres jornades, no, que es van fer des del campus extens de la Universitat d'Obrir i Siri, aquí a l'Hospitalet. L'objectiu d'aquestes jornades no és un altre que posar el focus sobre aquells temes que incideixen directament a la salut, ja sigui des d'un vessant més històric, com és el cas, no, de les jornades d'enguany, però també des d'una vessant tan científica com mèdica i també, no, des del punt de vista assistencial, perquè són unes jornades que són, quan es parla de salut, no es pot enfocar d'una manera molt transversal en molts aspectes. En el camp de la divulgació de la salut, com dèiem, és molt extens i segur que tenim per endavant, no, un llarg camí per recórrer amb aquestes jornades per conèixer molt millor tot allò que té a veure amb el nostre benestar, però des del punt de vista del nostre cos com de la nostra ment. I també, no, amb el tema que dèiem, amb les epidèmies i amb tot el que hem viscut, jo crec que som molt conscients de que no podem separar aquestes dues vessants. Moltes vegades no parlem de qüestions, no, de salut mental, de qüestions de salut física, que estan absolutament, no, unides i una cosa, no, té a veure amb l'altra i durant aquests anys hem vist que moltes vegades posem el focus, no, en el tema del cos i ens oblidem que si no estem, no, tranquils i bé, no podem tirar endavant aquelles coses que són més físiques. Bé, com dèiem, aquestes jornades són molt extenses i podem parlar, no, de la nostra salut d'abans, com és el cas d'aquestes jornades, de l'actualitat i també del que hem de parar al futur. Vull aprofitar simplement, no, a segona començament aquesta xerrada, agrair al Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant la participació per fer possibles aquestes jornades, que un any més complementa, no, la programació que es fa des del campus extern. I bé, agrair a tothom, no, la vostra assistència i convidar, no, els propers dos dilluns a assistir a les dues següents conferències que estan previstes. Res més, com a paraula al Ferran, perquè ens presenti el convidat d'avui. Gràcies. Sí, ara, tancat. Bona tarda. No sé si bona tarda. Benvinguts i benvingudes, bé, sigueu benvinguts a la inauguració d'aquestes jornades de la salut que a l'UCEL van programar en col·laboració amb Campus Accents i la Regidoria de Cultura, i les van programar aquest cicle precisament per tres motius especials. Potser molta gent ja no, l'UCEL no havia de dedicar-se amb aquells temes de la salut, però bueno, si ens hi hem dedicat han sigut perquè ara tots el nostre currículum hi podem posar que hem sigut víctimes d'una pandèmia, dos anys i mig, encara no s'ha acabat, hem sigut víctimes d'això. Els nostres pares d'això no s'ho podien posar al currículum, perquè feia més de 100 anys que no hi havia una pandèmia com la que hi ha hagut ara. Segon motiu, perquè tenim tres ponents, vam trobar tres ponents especialistes i que són, saben un munt de tots aquests temes. I el tercer motiu és perquè aquests tres episodis històrics, aquests tres moments històrics, que són l'edat mitjana 14-17, l'epidèmia del còlera i l'epidèmia de la grip, aquí a l'Hospitalet han tingut certa o molta influència. La pujada que està agafada, jo ara ho intentaré justificar perquè aquí a l'Hospitalet han tingut incidències d'aquestes tres epidèmies. Potser la que està més agafada en fils és la del segle XIV. Resulta que el 1346, recent acabat el nostre hospital, és nomenat bisbe de Tortosa. Començo així i acabaré. Si em faig pesat, perdoneu-me. És nomenat bisbe de Tortosa un agustí valencià que es diu Bernat Oliver, que havia anat de jove a estudiar teologia, s'havia doctorat en teologia a París. És nomenat bisbe d'Osca, que hi passa molt de temps, llavors ho passen a Barcelona,
i després l'any va estar poc temps a Barcelona, 2 anys, i llavors ho nomenen bisbe de Tortosa. Suposo que l'any 46 ho nomenen bisbe de Tortosa perquè l'any 47, 1347, és quan Tortosa inicia les obres de remodelació de la seva catedral. Hi havia una catedral romànica, perdó, i llavors l'any 1347 s'inicien les obres per a fer la catedral gòtica, la que hi ha actualment. Doncs bé, Bernat Oliver, quan és nomenat bisbe de Tortosa, surt de Barcelona, evidentment, per la Via Augusta, i quan arriba aquí a l'Hospitalet, passant l'Ullastres, se'n va a la capella del recent inaugurat hospital, una capella que suposo que hi havia tota ben pintada, acabada de fer, una obra nova amb el seu retaule preciós, i allí jura el seu càrrec de bisbe de la diòcesi. És el primer lloc habitat que troba entrant per la carretera el de la seva diòcesi. Un altre que era esperat estar a la seva seu episcopal per a fer tot aquest jurament i això. No ho va fer aquí. Va passar, suposo, la nit aquí un dia per descansar i se'n va anar camí de Tortosa. Bueno, la relació amb aquest home és que l'any 48 aquest senyor, el senyor Bernat Oliver, bisbe de Tortosa, mora a causa de la pesta. Havia passat per aquí i té el vincle de la pesta amb l'Hospitalet. El tema de la epidèmia del còlera del 1885 és molt greu. Una dada, aquí a l'Hospitalet se va perdre el 10% de la població. O sigui, eren 320 habitants i va haver aquell any 30 defuncions. El 9% de població. Imagineu-vos que ara que som 6.000 habitants moriguessin 600 persones. Doncs en aquella època, l'any 1885, va passar això. I hi ha coses curioses perquè aquí a l'Hospitalet, junt amb Ulldecona i junt amb un poble de la Conca de Barberà, o del Camp, o sigui, que es diu Conesa, eren els tres focus principals de còlera que hi havia aquí. Aquí quan tant a l'estació de l'Ametlla com a l'estació d'aquí a l'Hospitalet, quan venien passatgers del País Valencià, per por que portessin la contaminació del còlera cap a Tarragona o cap a Barcelona, l'ús fumigaven i inclús a molts se'ls feia passar quarantena aquí a l'Hospitalet o a l'Ametlla, que eren els dos punts on hi havia el control sanitari. Molt bé, doncs... Per què ho diu això ara? Però no, aquí envien també el metge del doctor Stanislau Artal, que era metge a Tarragona, de Tarragona, el nomenen cap de supervisió de tot el tema del còlera a tota la província, a tot el territori de Tarragona. I resulta que ell ve aquí a l'Hospitalet, ell va fer un informe que el va publicar, que està molt bé amb episodis, el va publicar però està molt bé, que explica tot això d'aquí a l'Hospitalet, els carrers eren amples, que les cases eren petites però molt ben ventilades, que la gent era molt neta, i quan va vindre aquí va trobar l'alcalde Padani, que era el senyor de l'Amo, i el senyor Ponsoda, que l'acompanyaven aquí on hi havia conflictes de còlera. Bé, l'epidèmia del còlera doncs la deixem aquí. I llavors la grip del 18. La grip del 18 aquí a l'Hospitalet va provocar, posem-ho, 5% de defuncions, unes 18, he dit abans 30 defuncions l'any 85, l'any 18 me sembla que va provocar 18 o 17 defuncions, no tantes com la pesta del còlera. Sí que abans del còlera, l'any 1876 i 77, hi ha una passa, suposo que no va ser epidèmia, una passa de varoles, que déu-n'hi-do les defuncions que va provocar aquí a l'Hospitalet, 33 en els 2 anys. Molt bé, doncs la grip aquí té menys impacte, suposo, perquè la grip espanyola, perquè és una cosa molt més global i llavors no se centrava en el còlera, va ser una cosa molt més d'art mediterrani, la grip espanyola va ser una cosa més global i llavors no va estar tan focalitzada. Molt bé. Li he dit que això que abans de la pesta de l'epidèmia hi va haver una passa de varola molt important, famosa ara que s'ha fet, la varola del mico, doncs a partir d'aquelles èpoques s'ha començat a investigar la vacuna de la varola. Molt bé, doncs, dit això, perdoneu-me si m'he fet pesat, però crec que ho havia de dir, us passo a presentar el ponent d'avui, que és el doctor Eduard Juncosa Bonet. L'Eduard Juncosa és nascut a Reus, es va llicenciar en Història l'any 2003 a la Universitat de Barcelona amb premi extraordinari. Se va llicenciar en Ciències Polítiques i de l'Administració a la Complutense de Madrid l'any 2008. Va ser premi extraordinari i premi nacional. Es va doctorar en Història Medieval a la Complutense de Madrid l'any 2014, sent premi extraordinari i menció europea, i va fer un postgrau en docència universitària en línia a la Universitat Oberta de Catalunya.
des de l'any 2008 és professor ajudant del Departament d'Història Medieval de la Universitat Complutense de Madrid. Les seves principals línies d'investigació es centren en les relacions entre els poders civils i el poder civil i l'eclesiàstic, amb les institucions representatives i amb l'emergència i organització dels municipis i d'altres temes. Dins de tot això està incrustat en la plena i la baixa edat mitjana. Aquestes investigacions, aquestes línies de treball del doctor Juncosa han provocat, evidentment, han donat com a fruit infinitat de publicacions, tant de llibres com de revistes científiques, que si algú està interessat us convido que entreu a Google, feu una cerca i trobareu tots els llibres i tots els articles molt interessants. Són molt interessants perquè el doctor Juncosa, és, pel que jo he vist, és molt amant del territori. Té uns treballs sobre el territori impressionants. Té uns treballs sobre el territori, sobretot Tarragona i el seu àmbit de Tarragona, molt interessants. D'aquestes obres se destaca una obra en si, que no sé si és la més important per ell, però és la que es destaca del doctor Juncosa, que és Estructura y dinámicas de poder en el señorío de Tarragona, creación y evolución de un dominio compartido, 1118-1462. També el doctor Juncosa ha estat beneficiat amb moltes beques internacionals, a Itàlia, a la Universitat de Barcelona, del Consell Comarcal del Tarragonès, etc. I també ha participat en dos projectes d'innovació i millora de la qualitat docent, sobretot amb ensenyament en línia, no? Estàs treballant sobre aquest tema. També, dit abans, ho repeteixo, si una cosa podem dir de l'obra del doctor Juncosa, la seva implicació en el territori. Els treballs del nostre territori més proper són els que ha donat llum a les seves investigacions. I no puc deixar de dir que l'any passat el doctor Juncosa va participar a l'estiu a les jornades que va organitzar l'Ajuntament de Prades sobre la Margarida de Prades, reina d'Aragó, l'última reina d'Aragó del casal de Barcelona. I esperem que per les properes jornades de la Margarida d'Entença participi juntament amb Mossel i d'altres entitats que participem en aquestes jornades. Excuseu-me la meva llarga presentació i ja us deixo el doctor Juncosa. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies per aquesta àmplia presentació i generosa. Bon vespre a tothom. No voldria començar la meva intervenció sense abans expressar el meu agraïment més sincer al Centre d'Estudis d'Hospital de l'Infant, a l'Ajuntament de Manlleu Hospitalet i al campus extens de la Universitat de Rovira i Virgili per haver-me convidat a participar en aquestes jornades, de fet, per a la inauguració, així com a tots i totes els assistents que heu d'acompanyar-nos aquesta tarda. Us he de dir, abans de res, que investigar i parlar sobre pandèmies no és el que més m'engresca de la meva feina. Tot i que entenc perfectament que en un context com els que ens ha tocat viure ens fa despertar tots plegats un major interès sobre com van ser les del passat. Un dels motius que fan que en gaudeixi menys és que els documents que les testimonien són especialment durs per a l'investigador. Enfrontar-te a uns lligalls, a uns expedients, a uns llibres d'actes municipals, on gairebé tot gira al voltant de la mort, no és agradable. Inclús, ara comentava l'entrevista, no? Estàs veient un escrivà i al cap d'un temps ja veus que canvia la mà perquè el mateix està descrivint aquelles actes amb molt de pressa. I aquesta situació genera certa angoixa, tot i que després també és veritat que tota la informació que en traiem val la pena fer l'esforç i passar una mica per aquest salàs. L'altre motiu pel qual tampoc no m'ho deixo tant és perquè no m'agrada especialment perpetuar el tòpic, aquesta idea d'una edat mitjana i primera edat moderna completament fosca, plena de tots els mals possibles, on el que posem de relleu és la guerra, la fam, la misèria, la falta d'higiene, les epidèmies, etc. No? Crec que hauríem de fer un esforç per intentar no prendre
la part del tot. O sigui, que no serveixi també fer difusió d'aquest tipus de qüestions com per només centrar-nos en aquest tipus de qüestions. Per què? Perquè crec que seria profundament injust que d'aquí 300 segles, d'aquí 300 anys, perdó, qui ens investigués a nosaltres només posés de relleu que ens va tocar viure la pandèmia de la Covid-19. O sigui, seria una mica aquesta la idea que us volia traslladar així com a introducció. I realment el món medieval i modern és molt més ric del que ens han volgut fer creure. El que passa és que hi ha hagut certes experiències que és millor tirar-hi a sobre que retades de calciva o fer que la gent no tingui els mitjans d'accés a aquesta documentació. I realment és bastant dramàtic el fet que com més passa el temps, menys gent està preparada en condicions per poder-se enfrontar a una documentació com la que conservem d'aquestes èpoques. Realment és dramàtic saber que la Corona d'Aragó, i molt especialment Catalunya, sigui un dels espais del món, juntament amb el Vaticà, amb més documentació conservada d'època medieval, però no només arxius de la Corona d'Aragó, sinó els arxius locals, arxius territorials, arxius nobiliaris, i en canvi, a les universitats, cada cop s'estudia menys llatí, escriptors instrumentals, català medieval, paleografia, o sigui, sortir d'una carrera d'història sense tenir una mínima noció de les ciències que ens permeten llegir aquest tipus de lletres és gravíssim. Perquè això vol dir que les noves generacions l'únic que podran fer és seguir repetint o rellegint o reinterpretant coses que ja han publicat d'altres. Jo faig una investigació. La tesi doctoral, per exemple, que s'ha comentat del llibre de la tesi doctoral, això es va publicar pel CSIC, l'Andrea Fontanals i el Consell d'Investigacions Científiques. Però això no surt un dia per l'altre, això són 8 anys de recerca fruit d'una tesi doctoral i fruit d'una maduresa que adquireixes quan tens unes competències. La zona on ens trobem, el que a l'època medieval, des del segle XIV, va passar a ser aquesta unitat tan interessant del comtat de Prades i Cèfola, no? Comtat de Prades per l'Unió d'Entença, hi ha un pou d'informació. Són milers i milers i milers de documents. Aquests documents han patit molt al llarg del temps perquè, evidentment, és un arxiu privat. Són cases nobiliàries que, quan entronquen en una altra casa, aquest arxiu va desplaçar-se d'un lloc a l'altre. I el que havien tingut un temps dels Duc Medinaceli a Barcelona, després va passar al Palau a Sevilla de Pilar, i després això ho van voler portar a l'arxiu de la noblesa, que comparteix l'edifici per a una institució, és l'arxiu Medinaceli, a Toledo. Quan jo feia la tesina, que és la investigació que s'ha fet per demostrar competència abans de començar la tesi doctoral, el meu director no va permetre, això és una tradició que es portava des de feia temps a la meva universitat, a fer el mateix tema de tesina que de tesi. I perquè s'ha demostrat competència en investigació en dos àmbits diferents. La tesina que vaig fer era sobre el comtat de Prades medieval. Quan vaig anar a Poblet, perquè des dels anys 90 hi ha una còpia microfilmada de tota aquesta documentació que està a Toledo, a l'arxiu a Tarradellas, que ara ha sigut notícia fa dos dies, al robatori, a l'arxiu de Poblet el que hi ha són uns calaixos amb tots els rotlles de microfilms. Són milers i milers i milers de documents. Allà és on teniu la història de la Unió d'Entença i el comtat de Prades. Què passa? Quants investigadors treballen amb aquests fons? Els puc comptar amb els dits d'aquesta mà. A més, haver de llegir microfilms vol dir que estàs en unes condicions que no és tenir un pergamí al davant on pots fer apropar-t'hi, trobar una lupa, posar-hi una làmpada que et permeti realçar documentació tacada per una tinta o per una tinta esborrada. Tens un lector i aquest lector no pot jugar massa més. Quan funciona, a més, perquè a vegades falla el propi mitjà per poder-los llegir. Aquests microfilms,
són fotografies que no es van fer en cap ordre. O sigui, segurament van anar fotografiant llibres que tenien col·locats en estanteries i en prestatgeries, tal com els hi cabien, segons les unitats, però no hi ha ni catàleg, ni ordre cronològic, ni temàtic. Això vol dir que perda tot el temps que vulguis trobant la documentació que busques. I us he de confessar que quan vaig començar per investigació, la primera setmana, vaig començar amb el regle 81, sempre ho recordaré, que són comens separades, i són on hi ha els privilegis, els pergamins, els grans llençols de la informació, me l'havia passat plorant davant del manuscrit, perquè era incapaç de llegir que m'estava dient aquella informació. I pensava, quina formació he rebut durant una carrera per tal de no tenir competències per poder-me enfrontar aquesta documentació? Després se'm va acudir també de rotlla i llavors ja venen registres de comptals de la Cancelleria que tenen una lletra molt més agraïda, dient això, vaig començar a entendre coses, vaig poder començar a fer coses. Però evidentment, les meves capacitats en aquell moment no eren les que tinc actualment, perquè és fruit de la formació, fruit del temps i de l'experiència. Llavors, realment, aquest tema, que havia quedat com una espècie d'espina clavada, vaig poder-ho reprendre a través de l'estudi de la Margarida de Prades, que això va ser una iniciativa de l'Ajuntament de Prades, tal com s'ha dit, perquè volien restaurar el centre de... volien restaurar les restes del castell, fer un centre d'interpretació, i em van demanar què s'hi podia fer. I vaig pensar que la Margarida de Prades era un bon reclam, perquè inicialment volia fer una cosa de comptat general, o sigui, comptat de Prades era una gran tensa, però l'espai és petit per poder fer una cosa així. Llavors, centrem-nos en un personatge, girem al voltant d'aquest personatge i anem fent l'investigació. I encarregant investigacions noves a gent diversa, que sé que complirien, va sortir una cosa molt interessant, que han sigut els últims anys, haurien de ser 3 anys seguits, finalment van ser 2, parats com tot per la pandèmia i represos aquest últim estiu, donant com a resultat el volum que s'acaba de publicar en coedició per la Llibreria de Siri i l'Universitat de Barcelona, Margarida de Prada, Regnat Breu, Vida Intensa, sortit fa 2 mesos. O sigui que realment és una... és un orgull també el fet de poder dir que aquells fons han pogut donar això. Però a la conferència d'avui, malauradament, moltes dades concretes de l'Hospitalet o del territori més immediat no les podré donar perquè no tenim la informació a l'abast igual que en altres casos d'arxius que tenen uns catàlegs fets o unes investigacions més avançades. En qualsevol cas, deixant al marge de tot això, avui ens toca parlar d'aquestes epidèmies medievals i modernes i ho farem en el marc del Camp de Tarragona a partir de diverses tipologies de fonts, entre les quals adquirirà un major protagonisme la documentació conservada en els arxius. Unes institucions que continuen sent absolutament fonamentals pel que fa al coneixement del nostre passat. Per la majoria de nosaltres, aquest ha estat el primer cop que hem hagut de fer front a una pandèmia que està fent trontollar les bases de la societat i que ens està posant a prova tant a nivell individual com col·lectiu. De totes maneres, han estat molts els episodis similars i fins i tot molt més greus que han tingut lloc al llarg dels segles passats. Durant pocs minuts ens centrarem en alguns casos concrets que van afectar el nostre territori, tot incidint en els efectes que provocaren i en les respostes que s'establiren per tal d'intentar superar les adversitats. Si voleu aprofundir una mica més en algunes qüestions que aniré plantejant, teniu a l'abast diversos recursos, n'hi ha moltíssims, però els que us recomano són els que teniu a la pantalla. Hi ha llibres, articles divulgatius, documentals, cinema... Em centraré sobretot ara en aquests primers minuts en aquest llibre que va després ser filmat i dirigit per Pierpaolo Pasolini, el de Camaró. Precisament, aquest film de Pasolini és part de la seva trilogia de la vida i es basa fidelment en alguns contes del de Camaró, l'obra de Giovanni Boccaccio, qui fou testimoni directe dels estralls que provocà la Pesta Negra a la ciutat de Florència. A les primeres pàgines del seu relat, l'autor ens descriu que l'any 1348, a la nova ciutat de Florència, va arribar la mortal pestilència, la qual, per ocasió de cossos superiors o per les nostres reprensibles obres, la justa ira de Déu
ha enviat per correcció sobre els mortals, la qual començà alguns anys abans en les parts orientals i des d'allí, d'un lloc a l'altre, va anar-se desplaçant contínuament des de l'Occident, sense cap procediment humà que la pogués aturar. Ni la neteja de la brutícia de la ciutat, ni prohibint-ne l'entrada als malalts, ni aplicant consells de sanitat, ni les innumerables i humils súpliques dirigides al jutge sobirà en processons fetes per devotes persones. Al principi de la primavera de l'Itany, horriblement va començar a mostrar el seu rostre més cruel, i no com ho havia fet a l'Orient, ja que allà, a qui li sortia sang del nas, era un senyal manifest de mort sobtada. Mentre que entre nosaltres, primer els mascles i després a les fembres, a l'inguinal o sota l'aixella, apareixia alguna inflamació en forma de glàndula, i tot seguit, aquella part del cos es mortificava i per tot el cos sorgien certs senyals negres que anunciaven la mort, ja que en la majoria dels casos eren incurables, sense que els metges no hi poguessin fer res. Els savis de medicina, diu, no coneixien de què venia i tot sovint, el tercer dia després de l'aparició dels dits senyals, la majoria es moria. Fou aquesta pestilència de major força pel simple fet d'estar en contacte i comunicar-se als malalts amb els sants. Parlar o tocar les teles o qualsevol altra cosa dels malalts transmetia als sants la malaltia, que era l'ocasió gairebé ineludible de mort. Meravellosa cosa és d'escoltar això que dic, diu Boccaccio, la qual, si molts d'altres i jo mateix no ho hagués vist amb els meus propis ulls, difícilment m'ho hauria pogut creure. Per això ho fic, que malvada i horrible fou la pestilencial malaltia. Tota la ciutat era corrompuda pels cossos dels morts i dels malalts. I en tot això, alguns creien que en no haver-hi cap via ni medicament contra la pesta, la millor i més profitosa solució era fugir. I sense preocupar-se de res més, que no fos ells mateixos, una gran quantitat d'homes i dones abandonaren la pròpia ciutat, les seves cases, els seus parents i les seves pertinences, intentant escapar de la ira de Déu fins al punt que un germà abandonava l'altre, l'oncle al nebot, la muller al marit i, per molt increïble que sembli, el pare i la mare, els fills, abandonant-los a la caritat dels amics. Disculpeu que hagi fet un relat tan llarg, però també és extraordinari el fet d'un testimoni directe. Després també és una obra literària, o sigui que hi pot haver exageració i tot el que vulguem. Però una crònica del que ell estava veient en aquell context de la Florència, que és una de les principals ciutats de l'època, em sembla extraordinari. No? Si és cert que malauradament no disposem d'un text d'aquest estil, d'aquestes característiques, per les nostres contrades, intentarem anar presentant els fets a partir de diversos testimonis documentals que ens ajudin a reconstruir-lo. Centrem-nos ja en el nostre espai. Abans d'endinsar-nos-hi, però, deixeu-me dir que la resta de l'obra de Boccaccio té un to ben diferent. Ell mateix afirma voler que la seva obra es convertís en un passatemps que ajudés a distreure la ment en un moment especialment tràgic. O sigui, que el que us he presentat és la introducció de la seva obra. Ell defineix què està passant, però després tota la seva obra serveix per tal de fer que la gent es distregui. O sigui, seria una espècie de Netflix de la nostra època. No? O sigui, intentar plantejar una obra divertida. Inclús té detalls escabrosos, té detalls escatològics. Llavors, com ho planteja? Doncs, que en aquesta Florència empestada hi havia unes dames que van refugiar a l'església de Santa Maria Novella. Quan arriben uns cavallers que els proposen abandonar la ciutat, perquè serà més sa l'aire, per tant, marxen de la mateixa ciutat. I quan se'n van aquests dies al camp, tot i les reticències inicials, perquè sabien que no volien abandonar la seva família, la seva sort, etcètera, estan al camp, van decidir que cadascú d'ells i elles fos rei per un dia, i aquest rei havia d'explicar històries per distreure els altres.
Per tant, ha d'explicar en 10 històries, 10 persones, i aquí hi ha el títol de l'obra de Cameron. Bé, realment el que es planteja és això, l'obra, un contrast entre la vida i la mort, entre aquesta mort i aquesta evasió que trobem representat en uns magnífics frescos coetanis del Camposanto de Pisa. Si veieu, el que s'hi representa, no sé si es veu molt bé, són uns personatges de cavall, capans dels nassos, que estan veient uns cossos morts, els seus taüts, que estan representant tres nivells diferents dels estadis de la mort, o sigui, des del cadàver més recent fins al salit, corrint-se aquests cossos de morts. Però a l'altra cantó d'aquests frescos hi trobem aquesta imatge, que és aquest jardí bucòlic on la gent el que està fent és obviar la realitat dura que s'està vivint per aquesta societat. I ho fan mitjançant la música, les rondalles, els contes, els xixuells, o sigui, la vida de la societat com a contrast, com a forma de tapar el que està passant a la resta. Bé, el nostre recorregut històric en les nostres contrades s'inicia l'home l'any primer. Aquest mal any primer és el 1333, en el qual van succeir-se arreu de Catalunya tot un seguit de males collites que van generar severes caresties, fams i revoltes. Tot i que encara no disposem per aquest moment de llibres d'actes municipals, que començaran a tenir pel cas de Tarragona, per exemple, el 1358, o sigui, encara ens falten unes 3 dècades, 2 dècades i mitja, altres fonts documentals sí que ens informen que fuit in Catalunya magna pestilència famis. Va haver-hi a Catalunya una gran pesta de fam. Qualis visa non fuit a memoria omnia psica, de la qual ningú en té memòria. O sigui, que pràcticament ningú havia vist una cosa així. I ens diu, i valgué en Tarragona la quartera de blat 50 sous. La de l'Ordi, 25 sous. La mitjana de blat de Montblanc, valgué 100 sous. Vull dir que hi ha una inflació molt forta amb els preus habituals d'aquest tipus de cel·les. Per la qual aquest nostre arquebisbe, en aquest cas Joan d'Aragó, arquebisbe de Tarragona, mogut de compassió dels pobres i viles del camp, comprà amb el regne de València 250 cafissos de blat i n'ha feu portar 125 a Tarragona perquè s'adonàs i repartís entre les necessitats. I els altres 125 feu portar a Miramar perquè se repartís entre els de les viles del camp. O sigui, això és la funció que està fent caritativament l'arquebisbe de Tarragona per tal de satisfer el problema de la carestia del blat. Poc després d'haver dut a terme aquestes gestions, l'arquebisbe Joan d'Aragó, ens interessa el personatge especialment perquè és fill de Blanca d'Anjou, que dona nom al centre cultural que ens trobem, i del rei Joan Jaume II, va morir. Al presbiteri de la catedral de Tarragona hi trobem el seu magnífic sepulcre. Al cap de ben pocs anys arribà el flagell de la pandèmia més mortífera i devastadora de la història. Un dels germans d'aquest arquebisbe era l'infant Pere, comte de les muntanyes de Prades i senyor de la Baronia d'Entença. També és el que dona nom a l'Hospitalet, a l'infant, Pere de l'Anjou. L'any 1348, alertat per la violència de la Pesta Negra, va escriure, i això ho vam trobar a la documentació que us deia al principi, d'aquests fons de Poblet, de l'Hospitalet de Poblet, va escriure que la mortalitat té tanta força que ningú gosa viatjar. I va dictar un confinament perimetral dels seus dominis, prohibint l'entrada a tota persona estranya que en les muntanyes de Prades i la Baronia d'Entença vingui malalta. Tot i buscar refugi a la cartoixa de Sabadell, la seva esposa, la comtessa Joana de Foix, va morir de passant el 1348. La majoria dels experts coincideixen en què el bacteri que provocava la malaltia afectava les rates i d'altres rosegadors i es transmetia a través dels paràsits, especialment les puces, que vivien en aquests animals, els quals les seves picades contagiaven els humans. L'origen del brot de Pesta Negra se sol situar a Mongòlia i va anar avançant cap a la Xina i cap a l'Occident a través de la ruta de la Seda.
La pesta presenta tres variants típiques. La bubònica, que és la més comuna, que es transmetia per la picada de la puça que viu com a paràsit de la ràtia, que tenia com a símptoma més característic l'aparició de bubons als ganglis de l'engonal, el coll i les aixelles, el que es descrivia abans Boccaccio. Després hi havia la pulmonar, la pneumònica, més habitual als climes freds, que es transmetia per via oral entre humans a través de gotes de saliva contaminada pel bacteri i que generava dificultats per respirar. L'aparició de coloracions blavoses pel cos i l'expectoració sagnosa. I un tercer tipus, que era la septicèmica, que era la més mortal, la més letal de totes, tot i ser la menys freqüent. Aquesta infecció envaïa ràpidament el torrent sanguini i generava hemorràgies sota la pell i febres molt altes. Alguns dels metges medievals atribuïen el mal a la corrupció de l'aire i creien que els contagis es produïen a través de la respiració o pel contacte físic. Si ens ho miràvem en retrospectiva, nosaltres mateixos, tampoc va ser al principi que es va començar a dir el tema de les gotícules, si recordeu una mica les notícies, que van començar a fer netejar les baranes dels transports públics. Van, sí, aquestes teories mèdiques també han fluctuat igual com van fer en el període en què va passar la Pesta Negra. Un d'aquests metges, Jaume de Gramont, un metge importantíssim de Lleida, va escriure un regiment de preservació de pestilència. O sigui, va fer un llibre perquè la gent intentés entendre com es podia salvar o guarir o preveure el contagi. I ell ens diu en aquest llibre: l'experiència mostra cada jorn que quan foc s'aprèn en alguna casa, tots els veïns en tenen por. I aquell qui més a prop hi és, més por ha de tenir. Perquè, per tal com haja oït dir a persones dignes de fe que epidèmia o pestilència i mortaldats de gent regnen i han regnat en algunes partides de regions a no veïnes, si hi ha dubtes i temors, no és estrany. I malgrat que universalment tota mort sia molt terrible, en però la mort sobtada és molt perillosa, especialment per quan fa a l'ànima. És també molt terrible en tant com l'acompanyen molts terribles accidents. Per això, com que jo sóc natural d'aquesta ciutat, de Lleida, i he rebut contínuament honors diversos i grans profits per tota la comunitat i singulars d'aquella, volem, amb poca ciència, fer i procurar algun profit i esquivar tot mal a la ciutat i als seus habitants per preservar tothom d'ésser malalt o malalt per temps pestilencial, he volgut treballar en el tractat següent. Sembla preciós, però, sí. Ja que he rebut tants beneficis i gràcies i ajuts per part de la ciutat, la meva resposta és regalar a la comunitat un manual per saber com fer front a aquesta malaltia, fins ara desconeguda. El que ve a dir després és que encarrega els paers de Lleida que tothom que en volgués una còpia se li fes. O sigui que realment la voluntat era aquesta, difondre. Bé, una mica el que havíem plantejat, les tipologies que veiem en la documentació també les podem anar veient reflectides en l'art. O sigui, el que esteu veient aquí, un metge està tractant un bubó en el coll d'aquesta dama, l'altre que porta el braç aixecat és que té el bubó a l'axial. I llavors, la mort atacant el malalt i li estan prenent la temperatura i intentant donar cert remeix, mentre la senyora que està al peu del llit opta per la pregària. O sigui, això són les grans diferències entre el context de la pesta medieval moderna amb la nostra, des del punt de vista de que tot allò era un càstig de Déu pels pecats de la comunitat. Però cal tenir present que al marge de criteris mèdics també van difondre's que l'origen de la pesta era astrològic, per la conjunció de determinats planetes, pels eclipsis o pel pas de cometes, o fins i tot geològic, arran d'erupcions volcàniques o terratrèmols. En qualsevol cas, tots aquests fenòmens es consideraven sobrenaturals i s'interpretaven majoritàriament com avisos de càstig diví pels pecats de la humanitat. A vegades, aplicant una superioritat moral del nostre present cap al passat. I
i pensem aquests pobres ignorants que pensaven que perquè hi ha hagut un terratrèmol això volia dir que hi ha hagut pesta. Quanta gent, sí que foren part de la teoria conspiranòmica, no? Molt vinculat al 5G, la Covid-19. Forma part també del nostre present aquest tipus de qüestions. El que no entenem, ho expliquem com podem. Hi ha gent que s'ho creu i gent que no s'ho creu, científicament o acientíficament. Bé, és per aquest motiu, el fet que es plantegés com un càstig diví, que van celebrar-se pregàries, processons, per demanar el perdó i la fi del mal contagiós. I va generalitzar-se actes de penitència pública per part de flagel·lants, gent que s'assotava públicament per tal de redimir-se als ulls de Déu. A més, això servia per anunciar, segons aquestes comunitats, la fi del món. O sigui, això era un dels indicis que el món s'estava acabant. A nivell econòmic, va generar-se una caiguda important de la producció artesanal, una paràlisi comercial i una crisi social tant a la ciutat com al camp. Va desfermar-se una autèntica histèria col·lectiva que sovint va suposar l'atac a comunitats jueves, en afirmar-se que havien estat els culpables de l'enverinament premeditat de pous i de fonts. En els primers dies de l'any 1387, ja saltem unes dècades, però heu de pensar que la Pesta Negra no se li conscriu només al període 1347-1351, més o menys, sinó que després va anar rebrotant, van sortir nous brots i en societats delmades, malnutrides, etc., alguns van ser inclús més greus i alguns van afectar a determinats sectors de la societat, per exemple, la pesta dels infants. Doncs una pesta que va afectar moltíssim els nens i les nenes. Doncs això, al llarg del segle XIV, per al XV, segueix havent-hi aquests brots en moments determinats. Què va passar l'any 1387? Va morir els primers dies de l'any el rei Pere el Cerimoniós al monestir, al Palau Real Menor de Barcelona. Per ordre seva, va voler-se fer enterrar al Panteó Real del monestir de Poblet. Per tant, s'havia de fer el trasllat del fetre i portar-lo fins a Poblet. En aquest viatge, que l'havia d'acompanyar el seu fill primogènit, que ja era rei en aquell moment, que és el rei Joan I, el caçador, volia aprofitar el viatge al rei per fer la primera entrada triomfal, això és una pràctica sí, de cerimònia, ritual, ritual, a la ciutat de Tarragona, com a cap de domini. Llavors, què va passar? Que hi havia rumors que la ciutat encara no estava neta del tot de pesta. I aquí és on ve el títol de la conferència d'avui, l'aire pestilencial. L'aire que alberga la pesta encara no és net de la corrupció pestilencial. Per què? Perquè el que va fer el rei és vull que reuneixi a metges, cirurgians, barbers, rectors, tota la gent que pugui tenir alguna informació sobre si hi ha o no hi ha pesta, si hi ha més morts de l'habitual o no, i se'ls faci una inquisició, unes preguntes. I aquestes preguntes, quan m'arribi, jo veuré si és moment o no de desplaçar-me evitant riscos a la ciutat. Diu el rei, les epidèmies o malalties de glàndules han començat aquí en Barcelona i per aquesta raó volem saber com nevar en Tarragona. Llavors encarrega això per saber si, tal com he dit, quanta gent han estat tractats d'àntrac àlies Malagosana, que és de la pesta, bàsicament. El que fa és, un cop té aquestes informacions, no se n'acaba de fiar del tot i demana al seu metge personal que es desplaci a la ciutat i faci la investigació. I llavors ell anava fent entrevistes a persones determinades. És interessantíssim que les actes municipals, en aquest moment ja les tenim, hi ha la transcripció del que deia cadascuna d'aquestes persones. I què ens explica aquesta gent? Doncs, per exemple, Guillem Safàbrega, mestre en Medicina i en Arts, afirma sota jurament que és cert que a la ciutat dels suburbis de Tarragona hi ha pestilència. Traduïs-ho del llatí, el document està, declaràvem en català, però el traduïen i pestilien en llatí. Degut als símptomes habituals que apareixen en aquest temps i enmig d'un ambient de pesta, és a dir,
que apareixen tumors en els envoltoris dels membres principals i també tumors interiors, com pleuresia, esculls de sang i àntrax, i morts súbites. Per tot això, asseguro que l'aire que alberga la pesta encara no està purificat. Tomàs Caix, batxiller en arts i medicina, afirma sota jurament que durant molt de temps practicat i és veritat que hi ha pesta a la ciutat i als suburbis. Per tant, l'aire encara no és net. Ho sé perquè tinc sota la meva influència i cura alguns malalts. I així van explicant, un a un, els que han salvat, els que no han salvat, quants creuen que han sigut morts per pesta, etc. Fins que conclouen tots aquests metges i cirurgians que les pestilències afecten la ciutat encara i que del tot la terra no és pura ni dura de contagis. Finalment, sabem per Berenguer Dueta, que és el parroquial de la Seu de Tarragona, que és veritat que sovint havia enterrat a molta gent a la ciutat, més que d'altres períodes, però que ignorava per quina raó. Ell no es tracta de la ciutat. Al marge d'aquestes apreciacions subjectives, passem a veure algunes xifres. Aquí tenim les declaracions d'aquests personatges que he anat plantejant. Aquí són les transcripcions d'aquests parlaments. Sabem que el nombre de morts per pesta negra i dels brots successius va ser molt gran. Els càlculs més optimistes afirmen que Europa va perdre un terç de la seva població, tot i que hi havia algunes ciutats on es va superar amb escreix el 50%. Però de quin volum de població estem parlant exactament? Aquí tenim un problema. No sé si només fos un rat. El principal, que fonts demogràfiques per abans de la pesta no en tenim. I les fonts de després de la pesta no es van fer amb finalitat demogràfica. Es van fer majoritàriament amb finalitats recaptatòries, fiscals. Eren com un censos. La gent declarava i sobre això tenim el que diem fogatges, que és el recompte de focs. I sobre això es pagava un determinat percentatge al moment que el rei ho demana, o el senyor corresponent. Hem de jugar amb altre tipus d'informació. I en aquest cas tenim el document de l'impost del bobatge, que encara no es feia en base al fogatge que es pagava a l'inici d'un regnat. I el bobatge del principi del regnat de cerimoniós tenim descripcions de quan paguen determinades viles del Camp de Tarragona. Si això ho comparem amb les dades dels fogatges post 1348, amb molta cura i moltes pinces, podem fer una extrapolació per saber quines eren més o menys les quantitats de caps de casa. El que procurem sempre és evitar multiplicar aquestes llars per quanta gent vivia a cada casa, perquè la realitat eren molt diverses. I això és un element més de distorsió. Si multipliquem a tothom per 5, com una mitjana, però que tampoc té incertesa, pot ser nuclis de famílies nuclears més petites, de famílies molt més extenses, no? És difícil poder aplicar per tothom el mateix coeficient. De tota manera, més o menys, es parla de 4,5 com a mitjana per cada una de les llars. Bé, aquí tenim aquests focs amb un diferencial molt, molt divers. Si ens fixem en la diferència d'aquesta pèrdua de 1,45 de Reus, que contrasta amb la pèrdua dels 51,75 de les Borges del Camp. Pot ser que hi hagi unes casuístiques determinades que se'ns escapin, però el que és evident és que hi ha determinades poblacions situades a uns llocs determinats que fa que concentracions de població més gran es dispersin de les grans ciutats anant a buscar el refugi a llocs d'aire més pur, teòricament. I això també ens porta a veure que llocs com el Foja o llocs com el Cuber, en aquest cas probablement també hauríem d'afegir el que seria aquesta zona de Montroig, etc., són espais que mantenen o inclús incrementen una mica la població. I algun cas concret que des del punt de vista es deu a altres circumstàncies. Per exemple, això seria el recull
pels fogatges generals i particulars des de 1321 fins a 1497 de totes les poblacions del Camp de Tarragona. Però aquí, i encara ho hauríem d'afegir, el que seria per mi de taxa comptat de vegades, que eren titularitats en lloc d'un altre domini. Moltes d'aquestes poblacions es organitzaven per terme gros. Llavors, es declaraven els focs, per exemple, de Reus, s'incluïen els de Castellbell i el Mosset. O la baronia d'Alforja incluïa les Borges del Camp, o la baronia d'Escornalbou incluïa determinades poblacions. O sigui, sempre hem de veure una mica aquest tipus de dinàmiques. Igual que en el cas de l'Hospitalet Vandellòs, es declaraven en les fonts senyorials dintre del terme de Tivissa. Bé, al marge d'això, el resultat seria l'anàlisi a través d'aquests gràfics. Fixeu-vos el gràfic que només afecta mitjans segle XIV fins a finals del segle XV. La majoria de casos, evidentment, on tenim més població, són aquests verds, són al principi del còmput. En algun cas no és així, en cas d'Escornalbou, per exemple, que és pel motiu que us deia abans, segurament. Però després hi ha unes caigudes més difícils d'explicar, com aquesta, per exemple, de Valls, molt severa, a principis del 15. Què és el que havia passat aquí? Doncs vaig trobar el document que el que demostra és que Valls estava a punt de caure en fallida econòmica. Llavors, van demanar, com a prec a la monarquia, que en el següent fogatge, un cop revisat els nombres de llars, no pagar pel total de població, sinó per la meitat de població. I el rei els va concedir aquest privilegi. És una gràcia puntual d'un moment determinat. Si no tinguéssim aquest document, no podríem entendre per què passa això aquí. O igual faré una explicació aventurada, una hipòtesi que no tindria res a veure amb la realitat. L'altre cas interessant, per no tenir molt de temps, tothom cau al principi, si us hi fixeu, més o menys. Tothom cau, alguns s'aguanten més, però hi ha un cas que és el vermell, aquest d'aquí, que creix. I això és Cambrils. Què diferencia Cambrils de la resta de viles del Camp de Tarragona? El camp, jurisdiccionalment, pertanyia o a l'arquebisbe en exclusiva o en condomini al rei i a l'arquebisbe o a un d'aquests senyors i a un nou. El cas de Cambrils era l'única vila exclusivament de reialenc. O sigui, que era domini del rei. Per tant, en un context de dificultat i de rivalitat amb l'altre senyor, en aquest cas l'arquebisbe de Tarragona, probablement el que feia era donar certs avantatges si volies abandonar el teu lloc d'origen i et desplaçaves a viure com vols. I això passa. Sí. No sé si serveix una mica per veure la complexitat d'aquestes qüestions demogràfiques. Tampoc no vull tenir molt més. Simplement, fixeu-vos, en el cas de Tarragona, ciutat, Tarragona, al marge de la ciutat, la capital, tenia una sèrie de poblacions, això que deia abans del terme gros, que en depenien, que es diuen les faldes de Tarragona. Podrien ser més o menys properes. I aquestes faldes de Tarragona són el gràfic, aquest dibuixet d'aquest blau més dèbil. La ciutat és aquest blau mitjà i el sumatori és el més fosc. En alguns casos només tenim dades per la ciutat, en altres casos només tenim dades per les faldes, i en altres casos tenim tot. Fixeu-vos en una qüestió. En el cas de Tarragona, el que s'ha dit per part de les historiografies generalment és que el segle XIV, principis del XV, és una època de caiguda, i el XV és un segle en gran part de recuperació. El moment en què la ciutat de Tarragona té menys població declarada és el 1463. I estem parlant de la segona meitat del segle XV. Què està passant en aquest context? Estem a la Guerra Civil Catalana. I en aquest moment
Tarragona passarà a ser el capital accidental del Principat de Catalunya perquè és el primer lloc que recuperarà les tropes de Joan Sol. Llavors, molta gent va fugir de la ciutat. Bé, són totes aquestes casuístiques bastant complexes, però saltem ja les xifres per seguir una mica el relat. La ciutat i el camp de Tarragona van patir un altre brot epidèmic l'any 1494. Ja ens situem al final, al final de les gràfiques que us havia ensenyat. En tenim constància gràcies a la carta que el capítol de la catedral va remetre a l'arquebisbe Gonzalo Fernández de Heredia. En aquell moment era diputat eclesiàstic a la Diputació General de Catalunya, on s'afirmava en aquesta carta que vostra reverència haurà entès, aquesta és la carta, i aguda informació d'alguns desordres que són estats comesos en aquesta ciutat, la qual, per haver tan poc temps que la pesta és estada en aquella, ha restat desolada i quasi despoblada. I com per la disposició divina, la dita pesta fa alguns mesos de començar, de nou, en la ciutat de Barcelona i en alguns llocs de Catalunya, per degudament proveir a la indemnitat i seguretat d'aquesta ciutat, els regidors han decidit, tant eclesiàstics com seglars, que cap persona provinent de Barcelona no fos rebuda fins passats 30 dies per purgar l'aire i obviar a tot perill de la malaltia. La Santíssima Trinitat us conservi i us doni llarga vida. També a les actes municipals de Reus ens informen d'aquesta manera, d'aquest mateix context. Com sia a tots notori que com a Mallorca s'amoïren i s'hi han vinguts molts mallorquins de Mallorca, et parega a ells que seria bona cosa que la vila fes alguna llei i encara fessin elecció de persones que de la guarda de la vila haguessin càrrec, o sigui, que tinguessin cura del que està passant, que fessin les coordinacions, i això ho demanen els que venen de fora, perquè saben el que estan patint, saben com s'ha d'organitzar, per tant, seria la informació. I llavors ens recomanen als jurats de Reus, en aquest cas seria com els païs de Lleida o els cònsols de Tarragona, que s'organitzin amb ordenances. Delibera, ho dic, consell, que siguin tancats los portals i que no hi hagi sinó dos d'oberts. I quan a la guarda dels portals s'hi ha remès els jurats i algunes persones elegits per los dits jurats. O sigui, constantment una ciutat tancada. Bé, com dèiem abans una mica, tant l'art d'una banda, però també les excavacions arqueològiques i molt especialment la documentació escrita, conservada, ens donen testimoni històric de les tràgiques conseqüències d'aquestes epidèmies, tot i que no sempre obtenim tanta precisió com ens agradaria per determinar els índexs de mortalitat. Un document realment extraordinari, en aquest sentit, és la carta que adreçà l'arquebisbe Joan Carés al rei Felip III a mitjan octubre de l'any 1592, saltem ja a l'època moderna, per informar-lo sobre l'estat sanitari de la ciutat de Tarragona i de les diverses viles del camp. Fixeu-vos en el document. Tenim, en la ciutat de Tarragona, en la qual hi ha 1.217 cases, hombres y mujeres de comunión 4.118, se empezó a tener sospecha de peste en el mes de mayo, en el cual murieron hombres 4, niños 6. En el mes de junio, hombres 6, niños 17. En el mes de julio, hombres 8, niños 20. En el mes de agosto, hombres 62, niños 27. Però en el mes de setembre i d'octubre ja tenim un calendari de dia a dia per morts i ferits de pesta, adults i infants. Interpreto que hombres es refereix als adults, en genèric, i niños, nens i nenes, infants. Això ens donaria aquest índex, que ens hem cansat de veure les notícies una mica del que anava passant amb l'evolució de la nostra pròpia pandèmia. Per sort, molt menys mortífera del que s'havia afectat en aquestes èpoques del passat. Pel que fa al cas concret de Reus, aquest nou brot de pesta resulta que seria important, ja que és el context en què s'inscriu l'aparició de la Mare de Misericòrdia a la Pastoreta o Farrineta, Isabel Besora,
i que suposà el progressiu desplaçament dels antics sants protectors enfront de les epidèmies, Sant Roc i Sant Sebastià, a favor del culte marià. Aquí teniu les actes municipals on hi diu: este consell és el que dona llum de com aparegué la reina dels àngels a la pastoreta i s'ha fabricat la present ermita de Misericòrdia. A mesura que ens anem endinsant a l'època moderna, les fonts disponibles són cada cop més riques i ens permeten afinar més en els detalls, sobretot pel que fa a les qüestions demogràfiques, ja que tenim, per exemple, llibres sacramentals, comencem a tenir llibres de baptismes, de funcions, etc. Aquí teniu sèries fetes a través d'aquests llibres sacramentals, on veieu uns pics molt forts de mort en els anys 40 del segle XVII. Aquí s'hi afegeix també el context de la Guerra dels Segadors. Però, sense entrar tant en el detall d'aquestes xifres, l'últim cas en què em vull centrar, abans d'acabar, té com a objectiu mostrar detalladament quines van ser algunes de les polítiques municipals que es van posar en marxa per tal de mirar d'evitar l'arribada de la pesta o de fer-hi front un cop s'havia començat a estendre per la ciutat de Tarragona en aquests anys, 1649-1650, que és aquest gran pic. No? Per fer-ho, prendrem com a referència aquests llibres d'acords municipals, que és el seu dia al principi, on tot és exclusivament parlar sobre la pesta. Són dos llibres d'actes municipals, dos anys seguits, on només es parla de pesta. I ara el que us demanaria és que us traslladéssiu una mica com si fóssiu ciutadans d'aquella època, el 1650, i rebeu aquest pregó. El pregó és el que ens ha de dir què hem de fer com a comunitat, no? Diu: ara oïu, que us notifica i fa saber tothom la senyoria, a instància dels magnífics cònsuls de la present ciutat de Tarragona, a totes i qualsevol persones de qualsevol estat, grau o condició sigui, que d'avui en avant no gosin sortir fora de la ciutat per anar a altres viles i llocs sense portar a sobre la butlleta de salut, el passaport Covid. I quan tornaran, així mateix, deguin i hagin de portar butlleta de salut del lloc o vila on vindran i hagin estat. S'havien d'avaluar els sortits mercaders i amb aquesta butlleta poder tornar a lloc. Altrament, no se'ls acceptarà dins la present ciutat. I tem que cap persona s'atreveixi a anar a la ciutat de Tortosa, ni en lloc de Vinaròs, ni a altres llocs sospitosos de contagi i mal de pesta, ni comunicar-se amb els naturals de dites viles, sota pena de perdre la vida. Espera, no. Ítem, es diu mana a totes les persones, els patrons i mariners de barques, que vinguin de qualsevol lloc, no puguin desembarcar en cap altre indret que al port de la ciutat, sota pena de cremar les barques i tot allò que portaran a bord, i els seus tripulants seran castigats severament a l'arbitri de la promania del morbo. La promenia del morbo era el consell especial que es dictava, que es nomenava, per tal de centrar-se exclusivament en gestió de la pesta. Ítem, que cap persona, encara que hagi entrat amb butlleta de sanitat, pugui ser admesa i resideixi a casa de cap habitant de la ciutat sense haver obtingut prèviament llicència dels cònsuls per evitar-ho. O sigui, hauríem d'anar a l'alcalde a demanar que ens permetés estar a casa d'algú. Altrament, tant la persona que els acollirà com la que haurà vingut de fora seran castigats a arbitri de la promenia del morbo. I per tal que sigui a tots notori i que ningú pugui al·legar ignorància, es mana fer publicar aquesta crida pels llocs acostumats de la ciutat. Malgrat haver fet fer aquesta crida, un parell de setmanes després, els cònsuls tarragonins encara negaven els jurats de Reus que s'hagués declarat el morbo de la ciutat i van fer buscar a la persona que havia difós aquella informació per tal de castigar-la. La situació va canviar ben aviat en fer-se palès el clar increment dels contagis. La promenia del morbo va reunir-se per determinar quines accions s'havien prendre, algunes de les quals ho resumeixo molt breument a continuació. Fer-hi tres misses diàries a l'altar de Santa Tecla,
demanar al capítol que preguessin constantment per Déu, a Déu per tal que els alliberés i guardés del mal. Va habilitar-se un únic portal per accedir i sortir de la ciutat. Si recordeu, abans a Reus eren dos. Ara hi ha només un. Amb permís, sempre. Va fixar-se quarantenes pels mercaders i productes sospitosos. Quarantena eren 40 dies, no les quarantenes de 7 nostres. Ningú no podia desplaçar-se sense tenir butlleta de sanitat. Van advertir sot del perill de les, a les viles properes sin intentar garantir el sosteniment de la població i pensant la provisió de blats i elements essencials que s'han buscat medicaments a altres llocs on saben que n'hi ha, etc. Un cop l'epidèmia va començar a estrellar a la ciutat, veient que els malalts augmentaven, es va habilitar una estança àmplia del convent de Sant Francesc per a convertir-la en l'hospital accidental i es va ordenar l'entrega d'aliments i mantes als pobres. Va dictar-se que es netegessin a fons les cases on hi havia malalts i que només els pogués atendre una sola persona. Davant la manca de personal mèdic i medicines, va decidir-se anar a València a buscar més remeis. Es va dividir la ciutat en 8 parts o barris, en cadascun dels quals van anomenar-se dos ciutadans encarregats dels malalts, d'obligar-los a anar als hospitals, aquells que estaven ferits del contagi, diuen, i de notificar el nombre de morts. Us podeu imaginar la quantitat de queixes que hi ha la documentació dient que ningú volia fer la feina. En el cas que en alguna casa no hi hagués ningú per tenir cura d'un malalt contagiós, es va ordenar que es tanqués la casa tapiant-la fins que no fos netejada i purgada. Quan la situació es va agreujar encara més, va decidir-se que no sonarien butlletes de sanitat a ningú més. Els governants van declarar que la ciutat està exhausta per manca de diners, per tant, gasto com s'ofereix. Estaven totalment ofegats davant de la situació. Es van fer pregàries constants a la verge del claustre i es va decidir treure el rest de Santa Tecla i tenir-lo durant 8 dies a l'altar major. Es van perseguir dones de mala vida, igual que havia sigut els jueus a l'edat mitjana, i pecadors, procurant que així s'apaivagués la ira de Déu. A 4 dones que havien estat empresonades per haver robat roba de l'hospital, se les va rapar, despullar fins a la cintura i assotar per llocs públics de la ciutat fins a dictar-los el desterrament durant 2 anys. Mica en mica, el contagi va anar sent menor dels hospitals i hi havia cada cop menys gent, fet que va provocar que es fessin expressions d'agraïment a Déu, de la mercè que ha fet des de ciutat i habitants d'ella en assossegar-lo mal, diuen les fonts. Tot s'havia relaxat i va declarar-se oficialment al final de l'epidèmia a Tarragona, però al cap de ben pocs mesos va arribar una nova onada que va assolar una ciutat completament del mal. Paral·lelament, disposem de diverses accions empreses pel capítol de la catedral, ja que la ciutat fa les diligències possibles en guardar-se com tot això en va sense les divines. Prega regularment a Déu perquè aplaqui la seva ira. Així mateix, a les actes capitulars, se'ns informa que els cantors de la seu han fugit, veient la calamitat del temps. No es podien fer les misses als membres del capítol amb la dignitat que s'esperava. O sigui, el capítol de qüestions es tenen a les fonts, és molt bonic, realment, el capítol de promocions, tot que és molt greu, el context en què ens hem d'afrontar, tal com deia al principi. La petició de rogatives podia prosseguir de part dels representants municipals, però també directament de la monarquia, tal com demostra aquesta carta que es deixo a l'esquena del rei Carles II. Si bien se hacen cuantas diligencias caben en la providencia humana para atajar y preservarnos del mal contagioso que se padece en la ciudad de Cartagena y en su campo, habiéndose extendido ya a la denuncia, debemos pasar a implorar los medios de la divina misericordia, pidiendo a Dios nuestro Señor que, usando de ella, nos asistan en gran tribulación, porque el daño no pase adelante ni penetre a otras provincias, a cuyo fin he tenido por conveniente encargaros, como lo hago, que luego que recibáis esta carta, dispongáis que hagan en esta iglesia procesiones y rogativas con la mayor brevedad y devoción que fuese posible en la forma que se ha hecho en semejantes ocasiones. Malgrat que les informacions que es proporcionen als llibres d'actes municipals de Reus per aquest context és considerablement menor, hi ha alguns detalls que són interessants, com són l'ordre de contractar el conductor, cirurgians,
o delegar en els membres de la Junta del Morro, que és la Prolomania de Tarragona, en la que us deia la Junta, la decisió i el lloc fixat per curar i enterrar els morts, de tal que de tal mal morien. Cosit en el mateix volum, hi trobem els comptes derivats dels serveis prestats pel doctor Berneda per visitar el contagi de Rita Vinó dels mesos del contagi, gener i abril del 1652, que és una font extraordinària en aquest sentit. Aquí teniu el llibre d'actes amb aquestes informacions i hi ha un lligat amb tot el detall del que el metge declarava que havia invertit en la cura dels malalts. Però no només el metge va reclamar els diners que li corresponien per la seva feina, sinó que també els jurats van reclamar davant del Consell que, atès i considerat que tot el temps del contagi passat s'ha acontentat a tots els que han treballat en el contagi, o sigui, hem pagat a tota la gent que ha tingut a veure amb posar fi al contagi o remei, i com els treballs dels senyors jurats han sigut excessius, serien els regidors de l'Ajuntament per atendre's amb el Consell, volen que se'ls apugi el sou. I compensar l'esforç fet en un moment de dificultat econòmica. Bé. També es decideix fer l'ermita acabada de construir més misericòrdia, etc. Bé, a més de processons irrogatives, els episodis més o menys freqüents d'epidèmies van generar, des de la baixa edat mitjana, tot un imaginari al voltant de la mort. La imatge que tenim al principi, és el triomf de la mort, no? Crosone, i ara aquí tenim la dansa de la mort de Verges, no? A partir de la representació del seu triomf sobre els estaments socials, sense fer distinció, afectava tothom, o les danses macabres, que tenim la imatge, en les quals sol recordar una màxima: el temps és breu. Aprofitant-ho, doncs, moltes gràcies per la feina. Si hem d'obrir torna sol, organització. Sí, alguna pregunta normalment? Sí, les medidas econòmiques que ficaven com marxava d'un lloc a l'altre, igual que fiquen avui te passa a Madrid i te surt gratis. Sí, no hem evolucionat nada. El banking, banking fiscal. No, només fer un comentari sobre això que has parlat, que es tancava la ciutat i només deixava una porta oberta de coses d'aquestes, més modernament puc explicar una experiència de Tivissa que està a la memòria col·lectiva, que és la còlera de l'any 85, de 1885, en què el barri central de Tivissa, que és el Caragol, es va tancar i no es permetia entrar ni sortir ningú. Únicament cada matí se'ls posava un menjar en una porta perquè la porta la capessi, però estava totalment prohibit entrar i sortir. I la gent va quedar confinada en aquell espai de la població. Sí, sí, el tema se fa entens el pànic, no? Ho dic com a tema local, sí, sí. Doncs proper que, i més recent que aquestes dades que hem estat parlant. Hi ha un progrés en moltes coses, i accés a l'aigua molt més fàcil que en aquella època, segurament, a l'higiene, a les coses mèdiques... El mateix sistema. Però el patró, quan no té res a fer, és el tancament. Per sort, la civilització ens ha portat que nosaltres no dictaminem l'emparadament, però al cap de la fi, el que passa a les residències de la gent gran, fins a quin punt és un emparadament, o no? Plantegem-nos-ho socialment, també. Sabeu, és molt difícil buscar d'una realitat i un present tan diferent al d'aquella realitat tan antiga, tan anterior en el temps, però la veritat és que quan llegeixes aquells batecs, no? quan veus aquelles reaccions, estàs veient assajos i errors constants. I nosaltres hem fet el mateix, malgrat la modernitat. I el que ens diferencia d'ells és que ells, de generació en generació, aquesta saviesa s'ha de transmetir, què funcionava i què no.
nosaltres ja no teníem desagració per explicar-nos que havia sigut l'última. O gent que ja no té la memòria, o casos extraordinaris o molt exclusius. No? Llavors, sí que d'una banda el que no m'agradaria que sortíssim d'aquí amb la idea aquesta de que la història sempre repeteix, que és cíclica, no? O sigui, passen coses, i passen coses que ens poden recordar el que va passar en el passat. Però el que ens diferencia les humanitats i les ciències socials, de les ciències naturals o exactes, no? És el fet que no podem entrar al laboratori i afegir tres ingredients sabent quin resultat ens donarà, o podem intuir quin resultat tindrà. Nosaltres, amb els índexs d'inflació que tenim, amb els índexs d'atur, etcètera, o de descontentament social, o de pors, no?, aquest tipus de qüestions, sabem que hi ha hagut afectacions psicològiques, perquè ho sabem per la gent jove, ho sabem pels psicòlegs, els reconeixents psicòlegs que ens diuen que s'han desbordat de feina i que en fan falta molts, no?, i que hi ha gent que coneixem, més o menys, que segueixen tenint el síndrome de la cabana, no?, que segueixen tancats a casa seva o que no volen relacionar amb gent, etcètera. Però, tot i aquestes circumstàncies, no hem tingut un esclat revolucionari. Què és el que ha fet que amb aquests ingredients encara no hi hagi hagut una resposta, de moment? Sí que tenim organitzacions al Regne Unit, per exemple, doncs, de manifestacions que feia molt de temps que no es veien. I això és un desconcentrament que s'expressa també amb aquest tipus de qüestions, per si sumar altres sectors. O sigui, mai tindrem les claus, perquè si no, els historiadors serien astròlegs. Llavors podria dir què passarà passat demà, si sempre ha de ser el mateix. Si us dic passa això, això i això, i encara ha de ser allò, no? Podem escoltar-los i el fet de brindar-los la possibilitat de plantejar divulgativament una realitat del passat ens fa treure'ns aquesta pàgina de grans que som i cobrets a ells, no? També no focalitzem només en aquestes problemàtiques i posem les coses en context, però la veritat és que també se'n pot aprendre. I la història és la seva vida. O sigui que realment penso que una mica les coses poden anar per aquí. Llavors, no, és el que volia dir-vos. Sí. Jo ho seguiria parlant també de tots els que has dit. He vist altres dos punts de similitud amb el que ha passat ara. Un ha sigut sortir a fora per buscar nous medicaments. Tot ho de sortir a buscar mascaretes, sortir la competència amb els laboratoris. Uh-huh. I després també has dit com els estats o els governs s'adaptaven per adaptar-se o per ajudar la població, exactament com ha passat ara. Sí, sí. També hi ha aquestes dues similituds. Sí, i seria molt interessant veure també que en cada context passen coses diferents, no? Perquè realment qui pagava els impostos en cada època també ha estat un motiu de controvèrsia i sempre hi ha hagut aquesta idea, no? També molt difosa, no? Els privilegiats o els eclesiàstics que no pagaven, no? Doncs a veure, s'ha de relativitzar perquè ens trobem casos concrets com per exemple a Tarragona ciutat, què ens passa? Que les grans muralles, la ciclòpia, la ciutat que abraça la part alta, la muralla, per la part alta, allò gairebé tot era domini de palaus i de senyors eclesiàstics. I allà és on residien gran part dels eclesiàstics de la ciutat. Menys el que vaig fer cap a la plaça del Fòrum i endavant. Quan els ciutadans els vas collant i els dius hi ha un impost extraordinari que es fa mitjançant una talla, que la talla és una recaptació, un tribut, que es diu passada de mur, que era per mantenir les muralles. Exclusivament, passada de mur és un impost per mantenir muralles. Això, teòricament, si les muralles ho deixen a tots, ho hem de pagar tots. O sigui, que els eclesiàstics siguin exempts de pagar les muralles que es protegeixen més a ells que a nosaltres, que ja estem creant ciutat fora de les muralles, no és just. I aquell govern municipal va ser sensible amb això. I van obligar a contribuir a determinats nivells de la jerarquia eclesiàstica. El que ens hem de treure del cap és una mica les grans frases, no? O sigui, que és normal que quan estudiem, quan ens ensenyen les coses a l'escola, o a l'institut, o a la universitat, ens hem de regir per idees més simples. Però ja quan som adults, i ja ens hem fet gran, i veiem que la realitat no sempre encaixa, hem de preguntar-nos què passa. I hi ha governs
que eren una sensibilitat més popular, no? Que el que fa és un sistema de recaptació de tributs progressiu, més que el nostre IRPF, amb més nivells socials, no? O sigui, cada estament, que són els major, mitjana i menor, es divideix en tres, aquests tres en tres més. Per tant, tots aquests nivells paguen en funció del que declaren. I això és més just que el nostre sistema tributari actual. Llavors, tenir una imatge que l'anterior, per ignorància, per debilitat, per... és pitjor, això és equivocat. Després, que aquesta gent tenien molt clara una idea, que és el que ens afecta a tots, per a tots ha de ser decidit o establert, o un model molt comunitari. Això és una gran diferència amb el model nostre. Tenim un món molt més polaritzat, molt més individualitzat, i cada cop més, i també la pandèmia és un dels efectes que ha tingut, no? El fet de tancar-se a la pantalla i a casa, i les xarxes acaben sent molt dèbils, perquè són virtuals. No tenim el contacte de saber conveir si estic malalt i estic sol a casa em vindrà a portar una sopa calenta. Es passen molts pobles i allà els mitjanets, però en les grans ciutats això és molt difícil que passi. En alguns barris sí, però generalment no és així. Llavors, aquests sentits també ens haurien de plantejar una diferència entre el que havia passat i el que està passant, no? I el fet de que hi hagi pràctiques corruptes amb anar a buscar medicaments i pagar, fer-los pagar més creu del que toca, com ha passat amb mascaretes, això també pot ser la documentació, denúncies per corrupció, per frau, i això és molt interessant. O el fet de que determinats medicaments ara tots han posat l'esperança en determinades vacunes, però tampoc no sabem els efectes que tindran allà per mínim, ni sabem quantes ens n'haurem de posar, ni sabem què estem finançant exactament. O sigui, no estic fent una teoria conspiratòria, ni en absolut, però simplement una qüestió crítica. Per què algunes? A mi m'han posat una que no ha fet res i m'han posat una altra i estic tremolant tota la nit i en deliris. O sigui, aquest tipus de coses fa que cada cas sigui un món. I hem de tenir la perspectiva del temps per poder analitzar. Llavors, la tasca de l'estudiador és una mica això. Gràcies a tenir aquest avantatge, que és el temps present, analitzar el passat, donar unes claus que igual poden servir en el moment que estem vivint. Però llavors no hi havia negacionistes a l'època aquella, perquè tot es pot traslladar, tot el que s'ha d'explicar, fugiu de la ciutat, quanta gent va fugir de les grans ciutats, Barcelona, Madrid, molt la gent fugia al camp. I tot vas veient igual, i es reuneixen, i viuen, i t'expliquen, i fan pregons, però després gent que digui que aquí no passa res. No sé si n'hi havia o no n'hi havia. Això és molt interessant la pregunta, però clar, que sí que sabem és que hi havia diferents nivells en funció de celebritats, no? Un flagelant no és un habitant qualsevol, és una persona que ho ha portat a l'extrem. I llavors aquest càstig diví ens porta la fi del món, ens anem torturant i és els pecats meus que s'han de redimir, per tant jo m'he de salvar i la resta ja s'ho farà. No? També ens diu el Boccaccio, critica la falta de solidaritat, no? La gent marxant i ja us ho fareu, la resta. No? Qui ha tingut mitjans no ha pogut anar a la residència, qui no, no. Sabeu que hi ha gent que està abandonant les ciutats i està vivint repoblant l'àmbit rural perquè en cas que es tornés a passar un confinament no vol viure amb 30 metres quadrats i una finestra. No? O poblacions amb una concentració com l'hospital en determinats barris, ara de Freixos de Llobregat, no la d'infant. Clar, aquest tipus de circumstàncies ens ha de fer reflexionar. Després, que hi hagués hagut gent que hagués sigut crítica i que hagués dit que se'l prenen el pèl o que això no és així, no tenim el testimoni, però no puc dir que no hi va ser. No tinc un document que em parava en dir que a aquesta persona li va passar això perquè va dir això. Però no el descartaré del tot perquè hi hagués hagut una reacció crítica a la circumstància, fruit també del no saber què està passant exactament. Però clar, si poseu-vos en la pell de determinades poblacions, calculeu que de cada persona que coneixeu, de cada dues persones una moria, o de cada tres una. Això és molt. Llavors també és veritat que fruit d'això
s'ha de replantejar el món. I crec que és molt interessant veure les dinàmiques que es produeixen arran de conseqüències de la pesta negra. Aquí també hi ha una diferència important. No? Nosaltres ens hem dit aquest mantra, no? Tot anirà bé, sortirem millors de la, socialment. Per ara mateix, jo això no ho estic veient, ara mateix. Al contrari, o sigui, la gent està més agressiva, la gent està més preocupada, la gent està més enfocada cap a si, etc. Però això és immediat. Tampoc sabem si a Wuhan torna a estar confinats amb un confinament estricte. Allà va començar i allà pot tornar. I abans us ho deia, quan estava a Catalunya semblava que tot s'havia acabat, tots fent festes i col·lectives i no sé què, no sé quantos, i acabat bé la clatellada forta. No estic fent la... No vull amargar la festa, però que seguim tenint un context pandèmic, tot i que l'OMS ja ho hagi rebaixat, però que hem d'estar alerta amb aquest tipus de circumstàncies, perquè no vol dir que quan li estic una vegada ja hem tensat i ja s'ha fet i ja no tornarà a tocar. Gràcies.